El Reus Futbol Club Redis ha anunciat la incorporació de dos jugadors provenients del juvenil nacional de la Fundació Futbol Base Reus. Es tracta del migcampista Michael Jiménez i del defensa central Raúl Melo, dos jugadors que enguany han estat peces clau en l'esquema de l'entrenador del juvenil Mia Huasc. Jiménez ha disputat 29 partits, dels quals 26 ha sortit com a titular i ha marcat un gol, mentre que Melo ha jugat 30 partits, tots com a titular, i ha celebrat 7 dianes. Aquests dos fitxatges se sumen als de Dani Argilaga, Albert Miravent i Modest Notario. Està previst que en els pròxims dies l'entitat anunciï l'arribada de nous jugadors per l'equip que continuarà dirigint Marc Carrasco.